Tots sabeu perquè les cares, o la major part de les cares en són, i sou d'ací, el riu és un eix estratègic que articula la nostra comarca, i al voltant del riu s'ha situat doncs, tot el poblament que coneixem actualment, i tot el poblament tant de la mitjana com prehistòric i també d'època romana. I crec que és molt interessant perquè aquest poblament en alguns casos ha donat lloc a municipis actuals, pugui ser Onil, pugui ser Castalla o pugui ser Tibi, i en altres llocs ha desaparegut o eren assentaments que han desaparegut, però que gràcies a la document o al que ens explicarà avui Jorge i també a imatges com les que porta, podem veure que en el segle XVI, per exemple, estan ahí, com és el cas de Favanella, no? Que en l'actualitat forma part del terme d'Onil. I ja, retallant i donant pas al conferenciat, Jorge és un veí de Sant Joan, és doctor en dret, especialista universitari en arxivística, és a dir, que li agraden moltíssim els papers i el que posa en ells, és funcionari de l'administració local, professor associat de la Universitat d'Alacant, en la Facultat de Dret, no? Com a funcionari públic, treballa en dues àrees, l'arxiu i la gestió documental i també les polítiques d'igualtat, en concret, la violència de gènere. I en el camp de la docència universitària, és professor associat de l'àrea de coneixement d'història del dret en el Departament de Ciències Històric-Jurídiques de la Universitat d'Alacant, on imparteix l'assignatura Història del Dret Espanyol i de les Institucions. La seva especialitat en la recerca es concentra sobretot en el règim històric jurídic de l'Òbia del riu Montnegre o del riu Verd, que és com l'anomenem així, o riu de Castalla, i el tractament jurídic que ha rebut l'Òbia del Rec, no? I la pràctica del regadiu. També presta atenció, com és normal, a la història del seu municipi, i és autor de diverses monografies i articles d'investigació i ajudant del cronista oficial de la vila de Sant Joan. Jo demano un aplaudiment per a ell i quan vulguis ja pots començar. Jorge. Pues, moltíssimes gràcies, Juana, per la presentació i per les teves amables paraules, i moltes gràcies, per supost, al Centre Cultural Castellut, que és el que ha tingut a bé convidar-me per a vindre ací, i com no, gràcies a tots vosaltres que heu vingut i que espero que gaudiu d'allò que jo puga dir-vos. Quan hem estat explicant unes cosetes mentre veníem a casí, és com això de que quan vius amb xiquet i és en cuidar. Pues hasta dime algunas cosetes que tenía en cuenta, sobre todo de no allargarme mucho. Entonces yo le dije, mira, yo la conferencia la he plantejat con el título que han posado los amigos del Centro Cultural, es Conferencia Coloqui, pues lo he plantejat como algo verde. Y para que veáis que es de veres, eso que digo, oiga, puedo interrumpirme cuando quiera, y después unos cosas para hablar y no me interrumpiesen más. Pues no, yo voy a comenzar preguntando cosas a vosotros. Bueno, después ponemos esta imagen, i vos havia posat així, que estava agraït perquè m'hagueu convidat, que estic content d'estar així en Castalla, encara que estic en Castalla però rodejat de moltes persones de Sant Joan, algunes que les conec i altres que m'han dit que viuen en Sant Joan. Bé, això està bé. I bueno, estic content de vindre a parlar així del vostre riu, que també és el nostre riu, encara que vosaltres l'anomeneu riu Verd i vosaltres pues, allí s'anomena més bé riu Sec o riu Montnegre. No? O riuet. Bé. I vos dia també, i ha posat ahí, per allà baix són prou els que vos tenim enveja sana. Ho sabíeu, això. I ho dic perquè fa uns mesos, vaig estar així també, però ahir en esteu vosaltres, i el vostre alcalde, que després no vaig tindre ocasió de poder parlar amb ell, dia que, d'alguna manera, volia intentar que Castalla fora coneguda no solament per el tema del turisme gastronòmic o per els gazpachos, per dir-ho clarament. I l'home estava com preocupat, dir, a Castalla hi ha més coses i no solament la gastronomia, no? I jo em vaig quedar en ganes de dir-li, ara ho dic així, no, és que per suposat que n'hi ha moltes coses i coses que en altres pobles, com ara mateix a Sant Joan, doncs nosaltres en vegem. Així, per exemple, doncs hi ha una gestió del tema patrimonial molt interessant, i aquí està Juana, i bueno,
vosaltres sabíeu com estava aquest castell que teniu ahir, com està el castell avui dia, i moltíssimes coses més que podríeu dir. Jo, per exemple, alguna volta he estat en festes així, i bueno, jo la primera volta que vaig estar, recorde la professora de la baixa de la Mare de Déu a les Nosemontes del matí, va ser una cosa magnífica. I moltíssimes tradicions que teniu i moltes coses. Per tant, a banda dels gaspatxos, que també, en fi, estan molt bons, Castalla crec que és un poble que té coses molt interessants, moltíssimes. I bueno, doncs una d'elles pot ser el riu. I jo us pregunto, què sabeu del riu? Però això és interessant, jo he preparat moltes coses, però i aquestes persones que sabran del riu, potser el que jo us conto del riu ja ho saben. I vos he posat allí, què i qui ens ha contat coses del riu? On hem après coses del riu? Heu llegit en algun puesto? Algú us ha contat algun autor? No et patiu, que si ningú no vol dir res, jo li pregunta quan, que està així. No, no. Però atreveu-vos a algú. Què sabeu del riu? Que n'hi havia molins. Que n'hi havia molins, per exemple. Molt bé, anem a posar la foto d'altres. Què més sabeu del riu? Els conflictes, jo sabia que aquí sempre hi ha conflictes en la gent d'Alacant. Per què? Per què? Per l'aigua, per l'ús de l'aigua, clar. És on mos duu la competència, suposo. Però i què passava? Què passava amb l'aigua? L'aigua la podíeu gastar o no? A dir peixos, pescar, jo ho he vist pescar. I ara no hi ha res. Ara no hi ha peixos. No hi ha res. Però i històricament, si mos remontem més enrere, sabeu si l'aigua, la gent de Castalla, podia gastar l'aigua del riu? Sí. I pot explicar que hi ha uns conflictes que jo no hi ha notícies, ja està així. I quan s'originen aquests conflictes? Tino, manifiesta-te. Hola, Tino, què tal? Aquests conflictes, quan s'originen? Tu ho saps? Sí, bueno, però el que jo vaig estar preguntant jo, en els alacantins, sempre. Molt bé. Molt bé. I vosaltres també la volíeu utilitzar. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Gràcies, Tino. Bueno, doncs anem a veure. Si algú vol dir alguna cosa més, ja heu vist que hem començat, així anem a participar amb tots. Que naixia en una bassa, que havia la bassa dels Llars, no? Bueno, no sé exactament si una bassa, però això és un menjar, sí, menjar. I vosaltres, o sigui, vosaltres, quan dic vosaltres, Castalla, tenia regadiu, tenia una zona de regadiu? Sí, però de riu Horta. Com es diu? L'Horta del Marra. L'Horta del Marra, no? I què passava a la Font del Marra? Era per regar? Sí. I alguna més? Vos sona alguna més? Ho sabeu tot, ara mateix em vaig. Per què més s'utilitzava l'aigua? Per menjar els molins. Sí, i algo que fa pudor? L'espart? Vos sona el tema de... Bé, doncs, fixeu-vos, han dit molins, l'espart, les hortes, peixcar i, per supost, els alacantins, que estaven allà baix, però també volien l'aigua. Clar. I el riu, doncs no és l'Ebro, és un riu xicotet, no és massa caudalós. I clar, això què fa? Molta gent que vol gastar l'aigua per a diferents coses i poca aigua, i damunt uns que diuen l'aigua és meua, i els d'ací diuen, què dius, home, l'aigua és nostra, que naix ací, no, que és meua. Doncs origina, evidentment, una conflictivitat. Bé, i aquesta conflictivitat, quan s'origina? O per què s'origina? Aquesta seria una pregunta interessant. Bé, ara ho veurem. Mireu, jo us he plantejat aquest esquema. Hi ha molt de material. Entonces, si alguna cosa resulta avorrit, el món està canviant. Entonces, jo penso que uno, en educació es pot dir tot, una bona conferència, i si el conferenciant ha dit tengo mucho material o tinc molt de material, i si alguna cosa és avorrit, podeu dir-ho. Escolta, tu, passa més avant
hay molt de material. Per tant, si en algun moment veu que vos conte algo que no us interessa o ja ho sabeu, digueu. Perquè clar, jo no sé, per això vos he preguntat ben bé què sabíeu o no del riu. Vos proposa aquest esquema, no? Anem a fer una introducció que la farem ràpida del riu, perquè això segurament no sabem. Anem a veure el territori vostre, com s'origina després de la conquesta cristiana, en el segle XIII, què passa ahí? Qui viu ací? Què fan? Per què volen l'àvia? La gent treballa a la terra, no la treballa? Això de qui era? Lo d'allà baix, lo d'Alacant, de qui era? Ja veureu que interessa. Quins nuclis de població n'hi havia? Estan a prop del riu, no? Després anem a veure com s'origina la jurisdicció alicantina, és a dir, el senyorio dels d'Alacant sobre l'aigua, el poder que tenien els d'Alacant sobre l'àvia, l'àvia és nostra, vale? Els conflictes, perquè això dona lloc, uns que diuen l'àvia és meua, altres que la veuen nàixer així i diuen sí, home, jo tinc que veure l'àvia com passa, doncs ara faig una parada, faig un assut, posa ahí quatre pedres i l'àvia la pare. I entonces pugen els d'allà baix, què passa? Bé, algunes infraestructures, notícies d'infraestructures que havien al riu, ja, de qui eren i qui mantenia aquestes infraestructures, i les conclusions les farem entre tots, o intentarem fer-les entre tots. Bé, aquí, de moment, hi ha una imatge ahir que no sé per què no hi ha aixa. Bé, quan això sabem més o menys el riu, és un riu curtet, que naix així propet, i desemboca en el terme actual del Campello, doncs serà el terme general d'Alacant. Un riu que té, bueno, doncs, l'afluent més important dins del que és la conca del riu seria el riu de Xixona, però que ahir no anem a entrar perquè nosaltres ens quedem ací dalt. I ací dalt, si hem de parlar d'algun afluent, seria el riu que baixa d'Ibi, però tampoc anem a tocar-lo massa, perquè el que ens interessa és el riu que passa per ací, que naix ahir al costat, en el que avui és Onil, però que entonces no era el lloc d'Onil, però tot era el mateix terme. Bé, el text està en castellà, hi ha algunes coses en valencià, però jo faré la xerrada en valencià. Bé, un riu que és molt curtet i té un munt de noms. Això és una cosa que a mi em va cridar l'atenció quan vaig començar a estudiar el riu. Com un riu tan curtet i pot tindre o ha tingut tants noms. És més, avui en dia tampoc està clar, segons amb consultes, si el riu és Montnegre en dos enes, si és Montnegre en una T enmig, la part d'ací dalt que està clar que és riu verd, la d'allí baix que en alguns cartells veureu si no ve la cartera que posa Montnegre, Montnegre o riu C. Sí, que dona joc, el riu dona joc. Durant molt de temps ha sigut riu Cabanes, per l'alqueria de Cabanes o de Cabanyes, riu de Castalla també s'ha anomenat. Bé, jo quan vaig estudiar el riu, el vaig dividir jo, no vol dir que la divisió és això, és una divisió d'efectes d'estudiar-lo en tres parts. La conca alta, que arribaria fins a la paret del pantano, un poc més de baix, el pont que hi ha allí. La conca mitjana, que seria els caseríos de Montnegre, que pertanyen a Xixona, al terme de Xixona, que si vosaltres heu sigut pleitejadors en el riu, estos de Montnegre, no vull contar-vos el que han sigut, és a dir, en ribereños del riu també, que el veien passar i què feien? Doncs el paraven, però com estaven més prop d'Alacant, doncs clar, els aguacils d'Alacant arribaven primer allí i repartien llenya a base de bé i hi havia molts conflictes. I la part baixa, que és la part més lluny d'on naix el riu, però que curiosament, ara veurem, és qui tenia pràcticament un dret en exclusiva a utilitzar l'aigua. I clar, imagineu-vos totes aquestes persones, vosaltres des del mig i tal, ven passar l'àvia i l'àvia que se'n va cap a la camp, no? Bé. Sí, no sé per què és això així. Bé, de les coses que hem dit, els aprofitaments, doncs ahir en alguns mapes històrics tenim les hortes que hi ha alrededor de les poblacions, els molins i, per supost, l'espai que més es beneficiava de l'àvia, que era l'horta d'Alacant, que és en els mapes històrics. Alacant apareix representat tot com molt sec i apareix aquesta taca aixina de color, este sombrejat de color verd, com a simbolitzant, que això és l'horta d'Alacant, horta que, si vos fijeu,
Ahí está la parada principal, la sud de Mutxamel, documentat des del segle XIV, XIII, eh? I la Séquia Major, que vendria per ací, ¿vale? I rega tot això. Bé, i com vos fixeu, aquesta part no baixa l'aigua, perquè l'aigua és tan poca que la sud tota la derivava cap a l'interior de l'aigua. Bé, però si mirem els documents gràfics, els plànols, en més detall, pues resulta que a Castalla, igual que estava a l'horta d'Alacant, al segle XVIII, per exemple, tenim tots aquests aprofitaments que veu així. Fixeu-vos, molino harinero, ameradores del esparto comú de vecinos de Castalla, abrevadero real de los ganados de Castalla, és a dir, moltes coses. Això és un mapa del segle XVIII que estaven ahí, ¿vale? I que la gent volia aprofitar l'aigua. Clar, volia aprofitar l'aigua del riu o de fonts que desembocaven en el riu i que els d'Alacant també diuen que eren d'ells. ¿Vale? Perquè els d'Alacant diuen és nostre el riu, però després veuen que baixa poca aigua i diuen no, sí, també és nostre les fonts. També, no, i quan plou, la que baixa d'avinguda pels barrancs, també. És a dir, van anar ahir un poc al seu interès modificant i dient pràcticament que tota l'aigua era d'ells. Vale. Pues bueno, tots aquests aprofitaments, imagineu-vos ahir la gent quan de moment pujaven els d'Alacant i es diuen quines parades tenien que llevar-les, que les fonts tenien que anar directes al riu i no podien regar les hortes i demés. Bé, què sabem de la formació del territori? De quan arranca el privilegi d'Alacant a poder utilitzar l'aigua del riu en exclusiva? No? Podíem pensar, anem a pensar de Xina i dir, bueno, claro, és que Alacant era una vila ja més o menys important, tenia port i demés, i clar, aquí vivia poca gent, no era tan important, i el rei de turno diu, no, l'aigua pels d'Alacant. No? I bueno, per això, podem dir-ho així, podem dir, pues vale. I va ser Alfonso X el que es va donar l'aigua als d'Alacant. Ho heu llegit això, segur que ho haureu escoltat. Això és una de les, diguem, de les teories, no? Hi ha molts autors que l'han donat per bona. Alfonso X, quan Sant Infant conquesta el terme d'Alacant, l'annexiona a la corona de Castella i li dona en exclusivitat les aigües del riu Montnegre a la ciutat d'Alacant, a la vila d'Alacant, entonces, per a que regui l'horta d'Alacant. I li les dona des de que naixen fins allà baix. Bueno, han dit al principi que podríem pensar que aquí vivia poca gent, que era poc important, però això no pot ser així. Això no pot ser així. Si... o és difícil que sigui així. Tenies una pregunta? Sí, però en aquesta època, aquesta zona pertanyia a un altre regne. Ahí tenim. Sí, però no sé si tu ho hauràs llegit, és a dir, moltíssims autors, ara ho veurem, el que sempre s'ha dit és que Alfonso X dona les aigües en exclusivitat a Alacant i Alacant pues, fa valdre i se privilegi. Però evidentment, com dia el nostre amic, el teu nom? Javier, pues diu, clar, però és que ahí mig tenim una ratlla, que és la ratlla del tractat d'Almirra, i això és una frontera internacional, cuidado. I al nord tenim una corona, que és la corona d'Aragó, regne de València, Jaume I, i des del punt de vista jurídic, furs, el dret propi del regne de València, i al sud d'aquesta ratlla tenim un altre estat, una altra corona, la corona de Castella, amb un altre dret. Entonces, clar, vosaltres imagineu, ja sabem que Alfonso X i Jaume I eren parents, Jaume I era el sogre d'Alfonso X. Vale. Però vosaltres imagineu que en aquesta conjuntura que estan avançant les línies de reconquista, estan espentant els musulmans cap avall, un territori fronterer com era Castalla en aquest moment, per tant, molt important per a la corona, perquè estava la frontera ahí, tinc que tindre gent ahí, tinc que tindre pobladors per a que bé els castellans o bé els moros no vinguin així i en lleven este tros de terreno. Per tant, ja tenim la idea de que visquera més gent o menys, això era un territori i torna a dir, vosaltres imagineu que en aquest context agarra el rei i Alfonso X diu, ei, amic meu, sogre meu, Jaume I, que l'aigua és per vosaltres. I Jaume I
es quedaria i diria, ah, pues vale, bé, no et preocupes, la deixem passar per avall. Això, en principi, sembla difícil. No podem dir que sigui impossible, perquè, pues, bé, haver pogut signar algo, però un territori fronterer, que al rei Jaume I li interessa tindre poblat i li dona l'auge a Alfonso X, raro, i molt més raro, el fet de pensar que Alfonso X, per ell mateix, ha dit, ei, l'auge és tota per als d'Alacant. Serà tota a partir d'aquesta ratlla vermella o roja que veu ahí, però d'ahir cap amunt, tu no tens jurisdicció, tu no tens ahir la potestat de fer res, perquè això és un altre estat, vale? Bé, ens seguiu? Hasta sí? La ratlla més o menys pues, passaria per lo que és el que han dit antes el tros de Conca Mitjana, les partides de Montnegre de Xixona. Per tant, tota el que és la zona de la Foia de Castalla queda dins de la corona de Aragó. Bé, ahí tenim el tractat d'Almirra i les fronteres per on passen. Però bé, això no... i la reflexió que vos dia, no? L'Auia naix en un territori que és d'una sobirania aragonesa i a partir de la Conca Mitjana passa a una altra sobirania. Molt, molt raro que el rei poguera fer això. Bé, ixa ratlla del Tractat d'Almirra va ser molt, molt important i tindrà una sèrie de repercussions, repercussions jurisdiccionals. Encara que a partir de 1296-99 Jaume II anexiona el que era el regne de Múrcia, castellà, l'anexiona a la corona d'Aragó, després hi ha el regne de València, però aquestes línies han perdurat en algunes coses més i en altres menys. Ja, una volta que tot és corona d'Aragó, pues bueno, la jurisdicció del governador o el portaveus d'Oriola arriba fins a aquesta ratlla, de manera que de la ratlla per avall cap a Oriola és jurisdicció del governador d'Oriola, però de la ratlla per amunt és jurisdicció del governador general de València i del seu lloc tinent que estava en Xàtiva. Per tant, la frontera, que ara aquí ja no era una frontera internacional, però sí que era una frontera dins del regne de València, que hi havia dos demarcacions, autoritats diferents. Per supost, en lo eclesiàstic, que és en lo que més ha perdurat la frontera, perquè aquests territoris pues, van ser de l'arxidiòcesi de València i de més, el delme era molt important per als bisbes. Aquesta part és meua, estem tots dins del regne de València, però això tributa al bisbe o a l'arquebisbe de València i de la ratlla per avall tributaran al bisbe d'Oriola. Per tant, aquesta ratlla ha estat ahí i ha tingut molta influència. No? Bueno, aquestes coses que vos dia de les demarcacions i de més, bé, però nosaltres hem de concentrar-nos en la part de dalt del riu, no? La conca alta. Antes d'entrar en la conca alta anem a pensar a veure. I allà baix, què havia? A partir del segle XIII ho tenim més o menys clar, què havia, perquè hi ha prou documentació i tal. I antes? Bueno, pues antes hi ha una sèrie de geògrafs o d'escriptors musulmans que van descriure o van donar algunes notes que han estudiat persones com Miquel de Palza i demés, que estan parlant de que a les rodalies d'Alacant, el que és l'Horta d'Alacant, havia un espai que era important des del punt de vista agrícola, que havia uns cultius importants i demés. Bé, per tant, antes de la conquesta cristiana, ja sabem que allí baix havia horta. Ja sabem que allí baix utilitzaven l'àuria. Per tant, l'aprofitament del riu, de l'aigua del riu, no comença en època cristiana, evidentment, comença antes. El problema és que d'ahir ja no sabem molt més, tampoc és el meu camp, jo començo a partir del segle XIII, no? Però seria interessant, bueno, com quan tot està un territori de sobirania musulmana, com es duien els musulmans? Els moros que vivien aquí també tenien conflictes en els que estaven allà baix? Com repartien l'aigua? Els moros tenien un sistema molt peculiar i ells, per exemple, primaven sempre el de cap amunt respecte al de cap avall. ¿Vale? Entonces, a lo millor era al revés. I els que tenien el privilegi primer era els de Castalla i els d'allí baix s'havien de conformar amb els escorrins. Bé, però no ho sabem. ¿Vale? Però anem a lo que a nosaltres ens interessa. Què sabem d'aquest territori en el segle XIII? I si veu que dic alguna cosa que vosaltres ja sabeu, pues vosaltres ho dieu i diu, passa més que això ja ens ho van contar l'altre dia. Bé, sabem que en el segle XIII
Això és un territori fronterer i que Jaume I i després la resta de monarques aragonesos o valencians tenen interès en que això estiga poblat. I per supost que el castell estiga ben guarnit i que hi hagi una gent que la frontera, això era frontera i tenia que estar, allà. I bé, això que jo dic així, podem concretar un poc més? Pues, ho podem concretar un poc més. Bé, i anem aquí. Fijeu-vos. Ahir hi ha una sèrie de personatges, ¿vale?, que ha estudiat un jesuïta, el padre Barnes, que consta que van ser beneficiaris de donacions de terra que Jaume I va fer en favor d'aquestes persones. ¿Vale? I entre ells, bueno, pues hay un personatge que és el maestro Jacobo de las Leyes, o Jacobo de Legibus, que és un jurista, que era amic de Jaume I, però també era amic d'Alfonso X, no? I este era és un senyor important, podeu veure-ho per la Wikipedia i demés. ¿Vale? I bé, i apareixen aquestes persones. Algunes d'aquestes persones, el rei explica que es dona a la terra, bueno, perquè li han ajudat durant aquesta conquesta o aquest període en què bé, pues este territori estava ahí, estaven els cristians volent-lo conquistar als musulmans i aquests personatges pues, ajudaven a la corona militarment, econòmicament. I el rei pues, després, d'alguna manera, agraïa aquesta col·laboració. Vosaltres vos imagineu a Jaume I donant-li terres a aquestes persones i dient-li, mira, dono unes terres, has d'establir-te ahí tu o la teua família o algú, però mira, que no tenen àvia, perquè l'àvia li l'ha donat al meu gendre, que és el... Això sembla raro. Sembla raro en principi, perquè l'àvia és algo és fonamental, és el recurs per a excel·lència. No? Entonces, el que hem de tindre clar, sempre qüestionam-nos, no? Això de aquesta teoria tradicional de que l'àvia li la va donar, era d'Alfonso X, que la va donar a Alacant, és difícil, perquè ja sabem que al segle XIII aquestes persones van ser beneficiàries d'aquestes donacions que va fer el rei Jaume I en favor d'ells. D'algunes alqueries que eren riberenyes del riu, i jo no m'imagino que el rei li diguera l'àvia no la pots, no, perquè la gent voldria tindre hortes i res. Bé, què més sabem d'aquesta època? Bueno, pues sabem que ja hi havia molins, per exemple, 1297, mos consta que hi havia un molí. Si hi havia un molí, tenia que haver àvia per a poder manejar-lo. Bé, podem dir, bueno, el molí, bé, l'àvia l'utilitza per a tal, però després la pot deixar continuar. Bé, però si hi havia un molí vol dir que hi havia gent que anava a moldre i que hi havia població que vivia així i de més, ¿vale? Tenim el tema de l'alqueria de cabanyes, que després entrarem en més detall en cabanyes. Bé, què passa en la població musulmana? No? Ens hem preguntat, o us preguntava jo abans, en el tema del regadiu. Com seria el regadiu en el període que aquí vivien musulmans i allí baix també? No? Bé, no ho sabem, sabem molt poquetes coses. Però sí que sabem que el tractament de la població musulmana va ser molt diferent així que allí baix. Allí la política que segueix, en principi, és una política de protecció. Alacant, la repoblen persones d'índole cavalleresca, militar i demés, poc aficionats o relacionats en aquestes coses que tots sabem, que és el llevó, la isaella i tal i qual, i el rei diu, ui, cuidao, jo necessito gent que treballa a la terra. I clar, aquestes persones que han vingut així, que jo he portat per a poblar, són cavallers, són militars, són... I què fa? Protegeix a la població musulmana i li interessa que estiga a l'horta d'Alacant, fora de la ciutat, però a l'horta d'Alacant, per a treballar les terres. I a més ells posarien, en fi, el tema del regadiu era una cosa que controlaven molt bé. En canvi, sembla que aquí dalt la política que seguís és una altra. És a dir, aquí a la població mudèjar se la veu com a un perill de dir, bueno, pues, no, ja han tingut l'experiència de l'Arrà, que s'ha alçat ahí un parell de voltes, que tal i que qual, i no mos interessa que hagin mudèjars aquí perquè tal. I la corona d'alguna manera els convida a que vagin a altres llocs. Això no vol dir que no haguera gent. De fet, en un moment donat hi ha un deslinde de termes i entre Xixona, Tibi i Castalla, i per part de Tibi, les persones que van a ese deslinde, el que diríem els homes buenos, que van en representació de Tibi, són dos persones musulmanes, però no ho sabem. Però d'alguna manera la corona, mentre que allí baix li interessava, protegia i enfranquia, és a dir, es lliurava inclús d'alguns impostos, es permetia, si eren regants,
els musulmans tenien prohibit transitar per la nit, ¿vale? Però si eren regants en zones on el rec estava tancat, com era l'Horta d'Alacant, pues per la nit podien eixir si anaven a regar. Bé, i la política protectora aquí dalt sembla que no és tan... no és així. És dir, aquí el que s'intenta és que se'n vagin i aquí s'intenta protegir i enfranquir és a la població cristiana que s'ha establit així. Per tant, ja tenim una diferència també en la zona d'allà baix. ¿Vale? Fijeu-vos que aquí hi ha un cas, un exemple d'aquest senyor que, estudiant del professor Febrer Romaguera, que en 1300 li permetixen estar ahí, però té que, d'alguna manera, renunciar a una sèrie de coses. Renuncio a la sunna, la llei, la segona font del dret dels musulmans, després del Coran, la sunna, a l'alcadí, és a dir, a la pròpia autoritat musulmana, de manera que, i ser musulmà, vale, te permetis que estar ahí, però vas a quedar baix sobirania cristiana. Renuncies a les teves lleis i a les teves autoritats i demés. Això és diferent en respecte a l'Àlia. Bé, tornem al tema de l'Àlia. Vale? Què vos han contat del tema de l'Àlia? El que dic, en aquest context repoblador hi ha uns autors, vale, en el segle XVIII, Verdú per un costat i Juan Bautista Vergara i Palavecino per un altre, els dos eren regidors d'Alacant, que en un moment donat, en el segle XVIII, s'arregla el pantano. ¿Vale? El pantano segur que es trenca en 1697 i en el segle XVIII Felip V diu: jo he sentit parlar, m'han dit que en Alacant hi ha una porció d'aigua que es diu la Dula del Rei. I el rei, Felip V, sent això de la Dula del Rei i li diu als seus homes: això vol dir que la dula, després veurem la paraula dula que significa, la corrent d'aigua, si es dia la dula del rei, és que era del rei. Però fiqueu-vos que a pesar de ser Felip V, conforme era i tal, no dia, pues és del rei, no. Envia una sèrie d'homes, de gent, d'estudiosos, que recaben informació, ¿vale? A veure què se sap d'això de la dula del rei. Els alacantins, quan veuen la maniobra del rei i que ha enviat ahí una sèrie de gent per a veure això de la dula del rei i l'àudia del rei, fan dos manifests, dos documents, ¿vale?, que són aquests. I en ells, en aquests llibrets, reflexionen també, o es paren a pensar, sobre des de quan l'aigua és des d'Alacant. Ells tenen que dir que no és del rei, per supost, que és de la ciutat d'Alacant, i ho justifiquen d'aquesta manera. ¿Vale? Ho teniu ahí. ¿Vale? Bautista Vergara i Palavecino diu: y continuando en ejercer su real munificencia, se está referiendo al rey Alfonso X, en el año 1258, porque hay que pasar de la era cristiana, entonces 1296, hispánica, bueno, les hizo gracia, y merced in perpetuum, es decir, les va a donar para toda la vida, de todas las aguas naturales y pluviales, de las fuentes que recaen y discurren en el término de Castalla y su río, procedentes de cualquier territorio. O sí, els ho va donar tot, però és que els va donar fins a l'àuia de la pluja. Clar, hi ha estudiosos que diuen: no, l'àuia de la pluja és de Déu o és del dret natural i ningú rei pot disposar que l'aigua siga un privilegi o en exclusiva de la ciutat. Bé, Verdú és un poquet més prudent en aquestes teories, ¿vale?, i ell diu ahí que rey, don Alfonso, tal, concedió al parecer a esta ciudad y sus vecinos, al parecer, todas las aguas pluviales y naturales de las fuentes que recaen en el término de Castalla y discurren por su río. O sea que Castalla, con veu, está ahí, l'aula se consideraba allí baix, que naixía en Castalla, y estos autores diuen que el rey la donaron a la cana. Bé, el que hem dit antes. Yo creo que això és... Dime. ¿De quins anys són aquests anteriors? Estos documents, 1737-38, o 39, sí, es van fer diverses edicions, ¿vale? És a dir, és en aquest moment. El Felip V fa el decretazo e incorpora el pantano i l'aigua i el riu al Real Patrimoni en 1739 i en 1740 dona les ordenances. Els anys anteriors, que ja estava la cosa que es veia vindre, que té allí Felip V a diversos destacats personatges que estan investigant i tenen uns dossiers que avui dia estan en Simancas impressionants, és quan aquests dos regidors de la ciutat, defendent els interessos de la ciutat d'Alacant, fan aquests dos llibres que vos dius, aquests dos manifests, justificant que l'àuia no era del rei i era d'Alacant. Bé,
El que vos diga. Es decir, es posible que en estas circunstancias... No, perdón, porque... Y en ese dossier, ¿es posible que estas dos personas que representen los intereses de la ciudad de Alacant hagin agarrado lo que los apañe y lo que... Presupuesto. Están estudiando. Es decir, que me referís si la tradición está también estudiada. A ver, el Vergara y Palavecino, ell diu que hay un privilegio que hay en el archivo, pero cuando arriba el momento de decir dónde está, divaga, no lo dice claro, y en un momento donado dice, bueno, y aunque no esté, se le presupone. Entonces Verdú, que es un hombre más con... un hombre de ciencia que busca les fonts y demás, digo, ese pretendido privilegio, ¿dónde está? ¿Qué va a donar Alfonso X a los alacantins en San Juan? Un otro problema que tenemos es que no tenemos toda la colección de privilegios que Alfonso X va a donar a Alacant. Tenían muchos, pero no están todos. No es como el caso de Oriola, que siempre sí que está el reparto que va a hacer, el repartimiento que va a hacer del agua y demás. En el caso de Alacant, no. Entonces, ya hay, de momento, encara unas lagunas. Lo mejor las investigaciones el trobe. Alfonso X, ¿qué es lo que dona? Dona todo un terme general a la ciudad de Alacant y diu que el dona con sus montes, las aguas, pero no las aguas del río Fornegre, las aigües que nesqueren dins de lo que era el terme general de Alacant. Terme general de Alacant que per la part nord acabava en esa ratlla que han dit del tractat dels Mirna. Per tant, en lo que avui coneixem no hi ha ningún privilegi, diga lo que diga el senyor Vergara i Palavecino, bueno, lo que diga Vergara i Palavecino en 1738, i el que han dit després, incluït en el segle XX, moltíssims autors. No existeix aquest privilegi, o no el coneixem. Bé, doncs aquestes preguntes que ens han fet, i el que diem, Jaume I va fer donacions, tenia interès, per tant, és raro. Ara, que siga raro no vol dir que és impossible, perquè assistem en un terreny que seria un poc especulatiu. No ho sabem, però com que no tenim les fonts de moment i no les coneixem, no ens queda altra que reflexionar. I en aquesta reflexió, almenys la meva, vosaltres podeu discrepar, per supost, a mi em sembla un poc raro que Jaume I li deixara a Alfonso X que agarrara la olla i demés, perquè tenia interès en que aquestes terres estiguin poblades. Bé, què sabem? Estem estudiant com es forma el territori, el que han dit Conca Alta, la Foia de Castalla, la Conca Alta del riu, poquet a poquet, a partir de la Reconquesta, no? Que anem sabent? Bueno, doncs sabeu que arriba un moment donat que fa la corona. La corona no pot mantindre el castell, ¿vale? La corona li interessa tindre el castell perquè hi ha guerres en Castella, els sarraïns de vez en quan pujaven de Granada cap amunt, i li interessa tindre algú. I com que no pot, què fa? Doncs bueno, dona el principi el lloc de Castalla a Ramon de Vilanova. I sabeu que Castalla passa a ser territori de senyoriu durant molts segles, i ahir és un altre punt de pleits, perquè la gent volia recuperar d'alguna manera la seva llibertat, pertanyer a l'estat, a la corona, i no estar dins del senyoriu. Bé, i este senyor, una medida que prenen, conforme ho ha pactat ell en el rei, ell li diu, mira, has d'assolar tots els municipis o llogarets que hi ha alrededor i obligar a la població a que visca dins del castell, de la zona fortificada de Castalla. Perquè havia perill en cas d'incursió de que aquestes persones estaven allà desprotegides i podien sofrir tot tipus de mals i de més. I llavors diu que s'han d'assolar aquests llocs, Favanilla, que és d'Onil, Cabanes, Sarganella i demés. Bé, no està clar que s'assolaren tots. Alguns sí, però no està clar. Bé, i què han dit alguns autors quan s'han parat a estudiar això que hem dit de que, així s'estableixen unes persones a les que el rei els ha donat terres i demés. Com han cultivat les terres? Com ho feien els musulmans? Els bancals que tenien eren igual que els dels musulmans i tant? Jo ahir simplement em limite
a posar de manifest el que altres autors han estudiat i sembla que no va ser així, que va haver una ruptura, una falta de continuïtat, és a dir, que la parcel·lació de la terra que tenien els musulmans era una i quan arriben els cristians és una altra. Bueno, doncs tenim ahí un canvi, no? Bé, el número de pobladors ho tenim ahí, com va incrementant-se la població, això ho he posat més que res per vosaltres us salgueu de sobre, perquè quede clar que així vivia gent i que la gent utilitzava la via del riu i per tant imagineu-vos els conflictes, no? Bé, quines notícies tenim de que així a Castalla, a banda d'aquestes donacions que he nomenat antes, que va fer el rei d'alguns bancals o alqueries riberenyes del riu, què més sabem? Bueno, doncs en alguns documents que els que he estudiat de caràcter jurídic, per exemple, en un laudo arbitral que després veurem de 1397, doncs diu, de present, acostumen, està parlant dels habitants de la Foia, a fer parades, a suts, per prendre les dites aigües que discorren en dit riu, per regar algunes porcions que són davall lo dit molit del terme de la dita vila de Castalla, 1397. Luego està clar que ja en aquest moment tenim hortes, tenim molins i demés. 1475, que torna a fer-se un altre document entre el senyor de la baronia de Castalla i els alacantins, tornen a parlar altra volta, fixeu-vos, volen fer una represa en el riu de Tibi, un altre nom, però és el mateix riu, per a regar l'alcoleja de volta del dit molí. Bé, les alcoleges són estos, el que diríem, el meandro que fa el riu, i allà es formen unes porcions que el riu ja no passa, o potser passava antes per allà, n'hi ha una terra fineta, una terra que és bona i una terra que sempre a la gent li agradava treballar. I és curiós perquè on hi ha un molí sempre hi ha una horteta alrededor. Bé perquè fora del moliner, bé perquè aprofitant que paren l'aigua pel molí fan una horteta, i al final, quan es reconeix el dret a les persones que tenien molins, es reconeix sempre també a poder regar l'horteta que hi ha alrededor del molí. Encara que potser es diguin en el document, però no se poden regar més o no es poden regar més hortes i tal, però sí que diuen que on hi ha un molí poden regar l'horteta i el col·legi, la volta que fa el riu, que hi ha al voltant del molí. Clar, què passa? Quina horteta... Doncs si tinc allí el policia de turno, l'alguacil, no, mira, jo d'aquí no venir, sí, sí, el que vostè m'ha dit. Però quan l'alguacil se n'anava per allà i li perdien de vista, doncs l'home ja, doncs jo vaig a enxamplar un poc més i fer l'horteta un poc més gran, no? Clar, això és el que feia, que anava creixent i s'espai regat i quan havia una visura, una inspecció, i pujaven des de la camp cap amunt, apareixien aquests conflictes, conflictes que arribaven a ser molt greus i que en determinats moments, aquí tenim dos exemples, tenen que signar, sentar-se a la taula, parlar i signar com una pau, com un acord de dir, vinga, va, a veure, com ho arreglem això? Bé, el tema de la molineria, que ja hem parlat ahir, doncs algunes dades, aquest molí de 1297 que vos dia, l'altre que ja hem dit, bé, ahir tenim més exemples del molí dels Peresos, per exemple, també, vale? En Castalla diu que hi havia tres molins, Forcall, Cabanyes, i aquests eren del senyor, de la senyoria de Castalla, i el molí dels Peresos. Bé, vale. Avancem un poquet. En el segle XVIII continuem en la mateixa situació. Pensem que en aquest moment no hi ha pantano. Estem 1707. El pantano s'ha trencat en 1697. Per tant, els d'Alacant sols tenen l'aigua corrent, no tenen ni aquest reservori d'aigua que representava el pantano. I les visures, les visites d'inspecció, són freqüents, perquè si interessa tindreu, ja veureu fins a quin punt com tenien de net el riu. Després ho veurem en una foto de principis del segle XX. Bé, i van documentant què es troben, llavors diu que no baixa l'aigua, diu, en el marjal d'Onil, hacia el cauce, no más de media parada d'aigua. La parada d'aigua és una medida que utilitzen molt. I diu, per què? Debido a estar los azarbes y escorredores ciegos y existir en él la presa que hizo Jaime Terol en el pasado año 1707, a distancia de 200 pasos más arriba del puente de Onil. ¿Vale? I sembla que esta presa la fan, ahí estem en un moment, en la guerra... en fi, el bando borbònic, el bando austracista, i llavors el que fan
aquí eren partidaris de la causa borbònica, en Alacant estaven els austracistes, i què fan? Ho fan una parada a i diuen, pues mira, ara deixem els d'allà baix, que damunt de que mos cauen mal, perquè sempre mos diuen que l'àvia és d'ells, ara damunt, que són d'un altre bando, pues fem una parada ahí, i sembla que este senyor, Jaime Terol, fa la parada. Però bé, passa aquest context bèl·lic i de més, i què passa? Que la parada continua, bé, pues ja que ha parat l'àvia, pues la tenim així per aix, no ve ningú a dir-me res, i en aquestes visites les fan bé. ¿Qué digo el visitador? Juan B. Pues en contra, digo, actualmente se conoce haber regado muchos trigos. Después digo que al escaso caudal, si un niño traspasa el puente de Castalla, procedente del Marjalito, de los ameradores de Esparto, que está enfrente del convento religiosos mínimos de dicha villa. Es decir, que esos fons, cada candía que eran de ellos, es de Castalla, primero les aprofitaban, para regar la horta del Marra, pero el tema de los ameradores de Esparto, pues, arribado para poca uña. Vale? Bé, tenim documentació també del molí de Cabanes que diu que molia a balsades. És a dir, havia poca aigua i l'home pues, tenia que complir allí el regolfo que tenia o la bassa perquè en la corrent del riu no podia, tenia que fer-ho així a tornar, es digueren, d'aigua. Baixava poca aigua, vale? I va explicant-ho ahí. I diu que una volta que l'havia utilitzat, la encaminava a regar les tierras de la partida de Campello, també en termino de Castalla. És a dir, és el que vos dia, l'aigua, una volta que ha passat per dins del molí i tal, i si rega este trosset, i si rega un altre, vale? Imagineu-vos tot això, pues tot això el que feia és que no arribarà aigua, i que quan venen estos visitadors, diu que han visto a un labrador desviando el agua para regar. Pasado el molino dejaban constancia de una nueva presa con la que regaban gran porción de tierras. Que així n'estaran sempre. A més, tenim documentats, a banda de lo que és l'agricultura i les hortes i la molineria, la ganaderia. ¿Vale? I és curiós, en el tema de la ganaderia, una cosa que a mi m'ha llamat l'atenció és la paraula dula. La dula, en Sant Joan o en l'Horta d'Alacant, és el nom que rebia la massa d'aigua que corria per la sèquia major. Vaig a la dula, perquè sabeu que el rec allí no era continu, estava atendat tant des de 21 dies, però si hi havia poca aigua i no feia falta regar, doncs l'aigua estava parada en el pantano de Tibi i no regava. Llavors la dula baixava quan feia falta regar i passava l'aigua per la sèquia major. Bé, però així la paraula dula no té aquest significat. Dula és una paraula que, segons han estudiat, ve de l'àrab, i diu que era un lloc en el segle XIV destinat a que les cavalleries i el ganau poguera pasturar, no? I era denominat la dula, i diu que estava a càrrec d'uns homes que el salari es pagava del comú de la població, i això ho diu una persona que nosaltres aquí, que és el llibre de capçalera, no? Com vas dir en un moment donat de la història de Castalla, que ho teniu ahí. Bé, però aquest tema de la dula i de la ganaderia ahí en els voltants del Marjal d'Onil apareixeran més voltes. Fijeu-vos, 1580. El Marjal estava situat dins del terme general de la vila de Castalla, citava en Onil, i fijeu-vos el que diu, i amb l'aigua que va a Alacant. No diu en el riu Ver o en el riu Cabanyes, no, diu en l'aigua que va a Alacant. És a dir, que a pesar que havien tots aquests aprofitaments dels vostres avantpassats que regaven i demés, ells tenien molt clar que l'aigua no era d'ells, i que l'aigua del riu era l'aigua que va a Alacant. A mi em va llamar l'atenció això. Bé, i explica ahir que les pastures que havien eren molt bones i que ahir adoraven el ganau amb l'aigua que va a Alacant, i diu, fiqueu-vos, diu, per ser les herbes de la dita marjal tan sanes i bones, que qualsevol ganador que estigui gastat, posant-lo a pasturar en la dita marjal, s'adoba i millora. Bé, això també pot ser una manera de revisar les coses i interessar, no? Quan un vol, en un conflicte, en un plei, justificar com sigui, però pot ser que realment les pastures que eren ahir, les herbetes que naixen ahir, eren molt bones i aquestes persones ho reflecteixen. Per tant, molins, agricultura, espart i la ganaderia també. Bé, quines notícies tenim de la producció agrícola? La producció agrícola sabem que era important en aquest període que tenim ahir. Havia una gran varietat de cultius, però és que, a més, algunes de les coses que es cultivaven així
s'exportaven al Rillón. Teniu ahí, el trigo y la cebada eran vendidos a moriscos de Monóvar, a las alzamas de Planes y a gentes de la huerta de Alicante, Agost, Ibi, Petrer i Sixona. Luego había una producció agrària important, podem dir que això pues, eren cultius de secà, correcte. Frutals en tibi i a més havien amàrcedes, el qual vol dir que havia producció d'oli, havien oliveres, que l'agricultura lògicament era molt important i per tant la demanda de l'aigua tenia que ser-ho. Encara que fos una agricultura, moltes coses de secà, no com allí baix que sabeu que rega tot, oliveres, ametllers i tot. Bé, a més, esto anem a passar perquè ja hi ha tres autors que van estudiar, tenim el tema de que a partir de 1560, segons va estudiar Margarita Box, el marjal d'Onil comença a desencar-se o a bonificar-se o a panificar-se com vulgueu. ¿Vale? És a dir, la gent es dona compte que aquestes terres, que són avui molls i de més, pues ve fent ahí unes sequies perquè les auien cap al riu, i aquestes terres es sequen i les poden aprofitar, és una terra bona, i les poden aprofitar per a plantar coses. Ja tenim un altre nucli, per si no tenim prou problemes, damunt en naix el riu, en estan els ullals, en dient que brotava l'aulla, ara ahir posem també uns bancals i demés, imagineu-vos. ¿Vale? Bé, el tema de les poblacions, bueno, pues, sabem els nuclis quins eren, que el més important era Castalla, ¿vale? Segons apareixen els documents, i bueno, pues, tenim Onil, Tibi, Favanella, Sarganella, Cabanyes i demés. Bé, tot això jo crec que ho podem passar perquè ho sabem. Mencions al tema de l'aigua, ¿vale? Que la documentació en aquest cas del segle XVII jo he trobat referides a Castalla. ¿Vale? Pues mireu, l'horta de la vila de Castalla, la sèquia enmig o braçal enmig, el marjal de Castalla, camí que va al molí i la senda de la bassa. És a dir, que aquesta cultura de l'aigua i aquests aprofitaments de l'aigua estaven ahí, presents. Que l'aigua era, com dia aquell, fita en les aigües que va a Alacant. Sí, les aigües eren d'Alacant, però si podien s'aprofitar, lògicament. Bé, algunes dades del segle XVIII de com era el riu, quina entitat tenia el riu. Pues paregut avui en dia, bueno, avui en dia no hi ha peixos, però en aquell temps sí, però era un riu xicotet, fijeu-vos, pequeño río de los Ullals que conduce las aguas al Real Pantano de Alicante, és a dir, està pequeño río, ¿vale? I en quant als aprofitaments, bueno, pues ahí tenim algunes dades de 1784, sequia por donde van las pocas aguas de los ameradores cuando no las necesitan los de la mar, és a dir, Espart, Horta i l'últim, el riu, i és d'Alacant, és d'Alacant, imagineu-vos, bé, que no els arriba l'aigua. Bé, així tenim el tema que us dia de l'aprofitament de les terres del marjal. Este és un mapa del segle XVIII, quan ja el marjal, gran part, s'ha dessecat, i apareixen ahir algunes mencions. És molt curiós un pontet que apareix ahir al mig, crec que és este d'ahí. I en el mapa, en la leyenda del mapa, al costat, al pont se li denomina Puentecillo de la Discordia. És a dir, qualsevol cosa que tenia que veure en el riu o en l'aulla donava lloc a pleits. Estaven los nervios a flor de piel. I no exagere, perquè si mirem la documentació, és a dir, la gent arribava no a les mans, sinó que tiraven mal a la baixa o a lo que tingueren. I entonces, clar, d'ahí que tinguera que intervindre a voltes l'autoritat i demés. Bé, bueno, pues ahí veu Azar de Mayor que conduce l'agua al río del Pantano, que és ese canal que veu enmig, i el ullal principal que està ahí dibuixat, també, ahí, vale? Bé, així us ha posat alguns detalls referits a Castalla, que hem vist al principi. Fiqueu-vos en estos mapes en quin detall que va, cada lletra es correspon en una cosa, en una leyenda, no?, al costat. En este cas, la P, ¿vale?, la tenim ahí, ¿vale?, i diu que això és, pues, l'embeurador, ¿vale?, que tenia per la gent de Castalla que poguera anar ahí a veure, ¿vale?, el tema de l'espart, que ho hem comentat també, ¿eh?, entonces en el mapa apareix sequia por donde van las copas d'aguas de los ameradores, ¿vale?, i tenim ahí representat
Vale, este és el mapa en conjunt. Fijeu-vos el tema dels ameradors, eh? És dir, és que són un bon conjunt de bassetes. No vos penseu que era una baseta o dos. Entonces, claro, imagineu-vos, si tenien tota aquesta infraestructura a muntar i arribaven els alguacils d'Alacant com arribaven, i desfeien les parades d'Auia i obligaven a que l'Auia anara per avall, tot això, els conflictes que donava. Bé, així tenim en este quadro el que vos dia, quan Felip V estava a veure si reconstruís o no el pantano, antes de reconstruir-lo ja es fan uns estudis, ¿vale? I este és un que fa en 1721 i els estudis es fa una visura del riu. Hi ha uns experts que recorregueren tot el riu, des d'allà baix fins ací dalt, i van documentant quins aprofitaments hi havia. Jo us he posat ahí destacats, en negreta, aquells que fa referència a Castalla. ¿Vale? Entonces veu ahí el rierol de Tibi, enfront del molí del Forcall, ¿vale? En terme de Castalla, pues un tal mossèn Josep Pérez de Ibi i Pedro Corbí tenen una presa construïda per a regar una gran porció de terra. ¿Vale? El molí del Forcall, més amunt del molí del Forcall, un tal Josep Serrano de Castalla, que té terres de regadiu, el molí de Cabanes, en fi, tota una sèrie d'aprofitaments que aquests experts que fan les visures es troben, en aquest cas, en 1721. Tot això normalment forma part de plets i és el que Alacant utilitzava per a justificar que no s'estava respectant i ser privilegi o senyorio que tenien sobre l'aigua. Bé, l'origen de la jurisdicció. Anem a passar també a Sina perquè ho hem parlat antes, però sí dir-vos un poquet això que hem comentat antes, basant-nos en aquests dos estudis de Vergara i Paravicino i Verdú, els dos regidors d'Alacant, bé, aquesta teoria ha passat a la doctrina científica, és a dir, als professors, als científics, als estudiosos, als historiadors que han estudiat això. I més o menys podem trobar com tres grups, no? És a dir, un primer grup diu que de privilegi d'Alfonso X res, que les àuies les va comprar. Alacant li va comprar l'àuia a Castalla, ¿vale? Altres diuen que són les concessions i les donacions, els privilegis d'Alfonso X. I fijeu-vos que ahí estan la majoria d'autors, a més de Vergara i Paravicino, Estrada, Viravens, Altamira, Maisonave, Cos Amorós i Armand Alberola. I després hi ha un altre tercer grup d'autors que tenen una posició aixina eclèctica, intermitja, que diuen que pot ser part de... es compraren, algunes siguen donacions reals, no s'inclinen. Inclús hi hauria un quart grup d'autors que són els que no es pronuncien. És a dir, hi ha gent que ha estudiat el riu i no ha entrat en aquest tema. Em sembla una postura prudent, perquè realment no està clar, no? Bé, el que diem de la titularitat de l'àuia. Què mos diuen els privilegis d'Alfonso X? Ahí teniu, una donació genèrica. Es dona montes, et aguas, et hierbas, et cases, et pesqueres. Però no diu res del riu Montnegre, ni res, que són del terme d'Alacant. Les que haiguen dins del terme, ¿vale? I en els privilegis que conservem, hi ha alguna menció concreta? No, diu que dona heretats, heredamientos, terres, però no diu ninguna menció al tema del riu. Bé, anem a veure altres documents posteriors, ¿vale? Què mos diuen de l'origen d'això? Això que hem dit que dia la doctrina, a partir de Vergara i Paravicino, i després d'aquests professors que hem nomenat, bé, anem a veure el segle XVII, el dret, les ordenances locals d'Alacant, què diuen? Com justificaven en els documents jurídics que l'àuia era d'Alacant? Doncs fijeu-vos, en els estatuts que aprova el 1625, que fa un tal Ocaña, diu que són aigües que comprà del senyor de les viles d'Onil i Castellà. Per tant, compra. No diu res d'Alfonso X ni res d'això. Aquí està dient que són unes aigües que van comprar. Els següents estatuts o ordenances de la ciutat, 1669, torna a dir el mateix. Les fuentes que té comprades, no diu res. Fijeu-vos de donacions reals. Diu que hi ha uns oficials de la ciutat que es paga la ciutat per a visitar les aigües de Castalla. Visitar és una manera elegant de dir-ho. Realment el que venien era la visita d'inspecció, la visura. Bé,
Anem al segle XVIII. Estos estudiosos, canvia la corona tal i qual, Jorge Próspero Verdú, ell diu que és per compra. Estos de Vergara i Verdú, ya ho hem vist. I Ximeno de Samper, Marcelino Ximeno de Samper, que és un dels que ja envia Felip V molt poquet antes de que el pantà passe les aigües a ser de la Real Corona, bueno, pues este diu que ja ha estat investigant els deberes, parla amb moltes persones, llis la crònica de Bendicho, la transcriu i demés, i ell diu que ell ha vist que hi ha dos títols, uns per compra, que sembla que les han comprat, ¿vale? I altres diu que és antigua e immemorial possessió ganada per la ciutat d'Alicante mediante sentències, laudos i arbitramientos. No diu res de privilegis d'Alfonso X, sinó que parla aquí d'una sèrie d'acords, de laudos i demés. Bé, per tant, sembla que aquestes persones que van estudiar en el segle XVIII ells no van trobar ahí tampoc res d'Alfonso X. Luego vol dir, és de veres que en el segle XVIII l'arxiu d'Alacant ja havia tingut les pèrdues del bombardeig de finals del segle X, però bueno, per lo que es veu, no havia ja en aquest moment ningú document d'Alfonso X que diguera que les aigües de Castalla les havia donat a Alacant. ¿Vale? Els conflictes, què hem parlat? Bé, doncs aquests conflictes, un primer document, una primera resolució important és este laudo de 1397, ¿vale? Un laudo que s'ha de fer perquè han arribat a les mans, han arribat a les navaixes i les autoritats tenen que intervindre. I fijeu-vos que l'acord es fa en València, ¿vale? I com a testigo estan estos frares, que uno d'ells, a mi em va cridar l'atenció, Fray Antoni Canals, era titular de la Càtedra de Teologia de la Catedral de València i el seu antecessor va ser Sant Vicent Ferrer. Bé, doncs, aquestes persones, aquests frares, sembla que intervenien en aquest tipus de pleits com a gent, diguem, imparcial, perquè he trobat alguna altra situació de regadius de Castelló que acudissin també a aquest convent de València per afirmar aquests laudos. Bé, doncs tenim ahí un primer laudo, que és de 1397, que fa un primer repartiment. I imagineu-vos este laudo de 1397 a qui afavorix plenament a la ciutat d'Alacant, ¿vale? Però és de veres que, a pesar que totes les resolucions que veurem, 1397, 1400 i pico, 1550, totes afavorixen a Alacant, Castalla, a poc el que va anar aconseguint és que si li reconegueren més porcions de terreno, més molins, en definitiva, més aprofitaments. És a dir, partís d'una situació del laudo de 1397 que pràcticament no li deixen aprofitar quasi res de l'aigua, però que a poc, conforme va avançant el temps, i suposem que amb molt d'esforç, els castelluts o la senyoria de Castalla va aconseguir agarrar-li els d'Alacant alguns drets més. Bé, en este moment, què és el que ens diu el laudo? Fijeu-vos, amb aquesta nostra sentència, d'aquí en avant, per tot temps, a la dita Vila d'Alacant i Consell, veïns i habitadors d'aquella, el comú de la població dels alacantins, hagin, prenguin i puguin prendre totes i qualsevol aigües així naturals com pluvials que naixen i abrollen en les fonts pluvials de la Marjal d'Onil i discorren pel riu de Castalla o de Cabanes. O sigui, és que els dona pràcticament un aprofitament en exclusiva, no? Bé, després diu que no poden regar, que no poden fer represes, assuts... Si diu això és perquè evidentment és el que estava fent-se. I el laudo el que prohibís és aquelles coses que els que han vingut a fer les inspeccions han vist i va detallant-les, d'acord? I diu, encara més, diem i manem que per les queixeres, els marges de les ribes de la Sar, del que desaiguava el marjal d'Onil, no puguen ser fetes algunes contrasequies en dany i disminució de les dites d'aigua, és a dir, traure un ramal, traure una sèquia i agarrar l'aigua. Ho tenien tot molt previst. Bé, algunes excepcions. Bueno, diu que es permetís fer una parada en les immediacions de Castalla, per al molí. El molí era fonamental per a poder moldre i de més. Però puntualitza que tenen constància que hi ha homes rics de Castalla que acostumbraven a regar les seues terres i que estaven pròximes al molí. Diu que estos també ho tindran prohibit, no poden regar les terres. L'alqueria de Cabanes. Bé, el lloc de Cabanes sembla que va ser un punt molt conflictiu, on les parades d'aigua eren més grans, els aprofitaments eren majors, i ahir, què és el que diuen
els àrbitres, no? Los buenos componedores, que es diu este tipus de laudos, diu, mira, quan no aneu a posar-vos d'acord, anem a fer una cosa, i és que Castalla li venga Cabanyes a Alacant, i Alacant que estiga obligat a comprar ixa alqueria, la de Cabanyes. D'aquesta manera, és dels alacantins, i ahir ja, pues, els castelluts ja no poden fer ninguna parada d'aigua i de més. Bé, ixa decisió que es pren en aquest moment, en la següent resolució, que serà en el 1400 i pico, ara veurem, en el següent segle, ixa venta es revoca, perquè el senyor de Castalla aconsegueix provar que la venta no havia sigut correcta, que Cabanyes era de la seva senyoria, era de Castalla, i recupera altra volta aquests termes. Però imagineu-vos fins a quin punt arribaria la conflictivitat, que una porció terme de Castalla, propietat del senyor de Castalla, el laudo li obliga a aquest senyor a vendre-li la Alacant i li obliga a Alacant a comprar-la per a evitar aquests conflictes que es donaven. ¿Vale? 1475, la següent resolució. Aquesta resolució normalment el que feia era confirmar el statu quo anterior, que tot siga com fins ara, però el que vos dia, però els castelluts a poc van anar, o el titular de la senyoria, van anar a poc aconseguint que, bueno, a més del tal molí, ara un altre molí, o ara unes altres terres, ¿vale? Entonces ahí apareixen ja, pues, terme de Tibi, clar, penseu que el senyor de Castalla no era solament senyor de Castalla, era d'Onil, de Tibi, apareix allí el molí de Castalla, el molí de la Torrosella, i les tres excepcions, ¿vale? Bé, el que vos dia, aquestes ampliacions, no?, dels aprofitaments, i ahí diu que puguen fer una represa tan solament en l'Odir Riu per prendre aquella per al molí que avui és de l'Odir Riu de Tibi, i per a regar l'alcoholetja a volta del dit molí i ses hortetes que havien alrededor del molí. En així que hagin, si han tingut tenir la sèquia del dit molí ben escurada, ben neta, en manera que així l'aigua del dit molí torne a engranar en el cauce del riu. Fijeu-vos com ho detallaven. Per què ho detallaven? Perquè evidentment això no és el que es feia. La gent una volta que veia passar l'aigua al molí, pues la desviava per a poder regar. Bé, ahir va fent algunes particularitats, d'altres excepcions i de més, com tenen que tindreu tot, anem a passar-ho, i arribarem a la sentència de 1550. Aquesta sentència és molt important, perquè fixeu-vos és important que en les ordenances de rec de l'Horta d'Alacant, que van estar en vigor fins 1989-90, és a dir, fins que s'extingueix el regadiu tradicional i Riegos de Levante absorbeix el sindicat de recs d'allí, el títol principal que els regants, d'aquesta comunitat de regants que s'anomenava Sindicato de Riegos de la Huerta d'Alicante, el títol que ells exhibeixen sempre era la sentència de la Real Audiencia de València de 1550. Aquí ja no tenim un laudo, ni un acuerdo ahí que tenen uns flares o uns abogados i buenos componedores, no. Aquí anem a la jurisdicció real, anem a l'alt tribunal que havia en el regne de València, a la més alta instància judicial, i s'entabla un pleit en 1530, que ja podeu imaginar-vos qui guanya, pensant mal, no el guanyeu vosaltres, el guanyen els alacantins, però els castelluts peleen un muntó, interposen un recurs a aquesta sentència de 1550, però finalment el Consell Suprem d'Aragó, el Consell Suprem d'Aragó, el Tribunal Suprem, diríem, d'aquell moment, fa una resolució en la que diu que la sentència, confirma la sentència de 1550, diu que tiene autoridad de cosa juzgada, que es firme, i ordena ja que s'apliqui. Bé, i s'aplicació què conlleva? Pues una altra visita d'oficials, d'alguacils, en armes, en cavalleries i demés, que venen ací, i fan unes crides, fan uns avisos, uns bandos, en Castalla, en Onil, en Tibi, i diuen que amb imposició de penes contra aquells que impediren el curs natural de les dites aigües, els fonts, les fontetes, que estaven i estarien en els ullals, aigües pluvials i aiguaduts, és a dir, l'aigua de quan plovia, en fi, que tenien que deixar circular tota l'aigua cap a la cara. Bé, aquesta conflictivitat va continuar al llarg del segle XVII, no anem a veure tots els pleits, si no es fa massa pesat, fan intervindre al virrei, es fan inclús embargaments i demés. Què vull dir-vos en això? Que és curiós que la gent de Castalla, a pesar que jurídicament li van pegar molts palos perquè sempre perdia,
no es van cansar mai de reivindicar allò que ells pensaven que era d'ells. I a pesar de que en els tribunals o en els laudos no van aconseguir mai, claro, plantejaven contra una vila, després ciutat, Alacant, més gran que ells, però no es van mai cansar de demanar els seus drets, la possibilitat d'utilitzar l'àvia, no? I fijeu-vos, diu, habiendo venido a Castalla, dicho señor, un visitador, don Luis Ferrer, comisario de las aguas, y queriendo con mano poderosa y sin auxilio de la justicia, contigo, lleva usted una orden judicial, pues sin la orden judicial, lo que en este reino no se permite, derribar las balsas y represas que los vasallos de vuestra excelencia tienen para regar sus campos. O sea, imagineu-vos ahí lo que eso representaba para esta gente, que arribara aquel y destrozara totes estas cosas. Bé. En els estatuts que han mencionat antes de Felip IV de 1625 apareix també alguna menció als pleis, diu, quan està parlant dels aigües del riu Verd, el riu Montnegre, diu, sobre les quals s'han llevat entre els senyors i particulars d'aquella baronia de Castalla con la ciutat d'Alicante porfiadíssimos pleitos. Hi ha moltes mencions a això. En un informe que fa la ciutat d'Alacant en 1655 li explica al rei a través del virrei, li diu que la de los Ullals de Castalla y Fuentes de su término y el de Onil y Tibi la divierte, la desvía y la toman sus vecinos contra lo dispuesto en diferentes visuras y la sequía por haberse caído los puentes y entrar en ella los ganados. Claro, aquí entraban en conflicto diferentes aprovechamientos. El ganado ya sabeu, quan va per un puesto, ¿no? Entonces, claro, el ganado té que beure, té que pasturar, però això anava en detriment de les sèquies, d'aquest asarbe que tenia que haver ahí perquè els ullals, l'aigua, arribara, ¿no? Bé. Continuen els pleits en el segle XVIII i sempre, per suposo, sin que autoridad alguna d'Onil i Castalla pudieran entorpecer o impedir dichas tareas. Sempre totes les resolucions eren favorables i van ser favorables als alacantins. Bé, infraestructures que tenim documentades. Bé, doncs en aquest laudo arbitral de finals del segle XIV ens parla d'assar, sèquia o braçal, que és la sèquia per la que havia de desaviar l'àvia que brollava en els ullals. I mireu, aquí em sembla una cosa molt curiosa, no? És a dir, la gent d'ací i la gent d'Onil després diuen, bueno, pues no mos queda més remei que aguantar els alicantins estos que l'àvia és d'ells i que damunt poden vindre quan vulguin, entrar en les nostres terres per netejar les sèquies. Bueno, si no podes contra un enemigo, únete a ell. Què va fer Onil en un moment donat? Arriba a una porta en Alacant i li diu, vale, tu pots vindre ací a netejar la sèquia quan tu vulguis, però ojo, els homes seran d'ací i anem a posar-los nosaltres. I aquests jornals que tu has de pagar, li pagaràs a persones d'Onil, alguns també de Castalla. Bé, doncs és una decisió, dins que no podien fer altra cosa i havien de suportar aquestes coses, doncs almenys treien ahir uns jornals que podia guanyar-se la gent d'ací netejant, escurant, com diuen ells, aquestes sèquies per les que l'àvia del Marjal anava cap al riu. Bé, altres infraestructures que apareixen ahir, bueno, doncs mira, en la Concòrdia 1475 reconeix la facultat de renovar i refer el assar que canalitzava l'aigua des de su nacimiento en los Ullals hasta Donil al cauce del río, así como el camino que comunicava Castalla con la villa d'Alcoi. És curiós perquè els furs de València, a València capital, una zona de molt de regadiu, ja contemplaven que tan important eren les zones de regadiu, les sèquies, com aquells camins que circulaven paral·lels a les sèquies i per les quals havien d'entrar bé els oficials de rec o bé les quadrilles d'homes que havien de netejar aquestes sèquies. Això venia en els furs i en aquests casos es contempla també així que no solament s'han de tindre nets i en condicions l'assar que desaiguava el marjal d'Onil, sinó també aquests camins per a que entraren les persones que havien de netejar o inspeccionar això. Bé, vos diria que anem a veure una fotografia de com tenien els alacantins de net el cauce del riu. Esta foto és de... no té data, però calculem que és sobre 1915-1920, és de la geografia del Reino de València, el tomo aquell que va dirigir Figueras Pacheco. Fijeu-vos com està els marges de la sèquia. És que no es veu ni una herbeta. Luego vol dir que, evidentment, el regadiu de l'Horta d'Alacant, una història grandíssima,
la època en què més tafulles es cultivaven va ser la primera meitat del segle XX. L'apogeo, encara que poguem pensar que és anterior, quan més tafulles es regaven va ser a principis del segle XX. Clar, aquests interessos que tenien els alacantins en que l'aigua arribara al pantano, pues, evidentment, els feien tindre el cauce d'aquesta manera. Podeu dir-me, va ser una casualitat que el retratista, el fotògraf, va fer la foto al dia següent de que netejava el riu. Podria ser, és de veres. Però el tenen molt ben cuidat, des de luego. I això el que ens fa pensar és que al llarg de la història, evidentment, pujarien moltes voltes els alacantins a tindre això en condicions. Imagina't si pugen i es troben ahí un ramat d'ovelles que està passant per ahí i està desfent tal. Pues és quan vos dia jo que havien navaixes per mig. Bé, un dato curiós del pantà de Tibi que vincula a Castalla. Fijeu-vos, el territori on es fa el pantano de Tibi, de qui era? Era dels alacantins? No. Era del senyor de Castalla, en aquest moment el marquès de Terranova. Bé, i és curiós perquè una volta que ja el Consell d'Alacant acorda fer el pantà i comprar les terres al marquès de Terranova, el 12 d'agost de 1589 es signa una escritura autoritzada així en Castalla, davant d'un notari que li diuen Esteban Corbí. I això és l'escritura en la que el marquès de Terranova dona llicència a la ciutat d'Alacant per a fer un estanque en l'estrecho de Tibi i recoger l'aigua pluvial. És dir que si l'origen del pantà de Tibi, no? Aquella idea que té un tal Pere Izquierdo, l'acord del Consell d'Alacant i l'autorització del senyor natural d'aquestes terres, bueno, pues aquesta autorització té lloc així a Castalla i es signa en el notari d'ací de Castalla. Per tant, una part del pantano de Tibi també podeu dir de la història que és vostra. Bé, ja hem arribat al final, respirem. Quines conclusions he tret? Pues bueno, jo no n'he tret ninguna. No he redactat l'apartat de conclusions i em sembla que era interessant pues, que ara les conclusions les traguerem entre tots. ¿Vale? Antes de donar-li pas a Juan, que modere el col·loqui, bueno, pues, què penseu? Pues ara ho dieu. Jo, des de luego, el que penso és que resta molt, queda molt per estudiar i per saber. És un tema que jo crec que no està tot dit. I això, fijeu-vos, és una cosa que m'ha sorprès. Quan m'ha ficat a estudiar aquest tema, m'he sorprès que hi ha gent que no admitís això. I diu, no, això ja està tot estudiat. Això ja està tot claríssim. Jo, humilment, penso que mai s'hi pot dir això d'una cosa. És a dir, sempre queden coses per averiguar i crec que en aquest tema també. I mireu, vos poso aquesta foto. La coneixíeu? No. Bueno, pues, mireu, les casualitats de la vida. En desembre vaig a Madrid i estem per el carrer Arenal. Hi ha una iglesia, la iglesia de Sant Ginés, i feien un concert allà. I la meva dona i jo anem al concert. I quan hi sent el concert m'ho vam agafar amb uns torrets a la torreria Sant Ginés, no sé si la coneixeu. I ara hi ha unes llibreries que estan adossades a la iglesia, que són així com unes casetes de madera. Pues no sé, la moda no sé què estava fent en aquest moment que jo tenia que fer. Estaria parlant per el telèfon o alguna cosa. Bueno, pues jo em vaig distraure per allí mirant. Sí, em poso a mirar i vaig trobar ixe gravat. I el vaig comprar. Oiga, esto lo vende suelto, era una col·lecció. Sí, lo vendo suelto. Bueno, pues em va semblar interessant. Per què ha reservat ixa foto per al final, a banda de perquè sembla que està xulo el gravat este? Pues jo era un gravat que no coneixia. Si vosaltres em dieu que tampoc el coneixíeu, pues això el que ve a dir és el que estava dient vos, que queda molt per estudiar i que de segur que entre tots pues, podem continuar trobant cosetes i més. I bueno, ja vos dono la paraula a vosaltres per a que enriquiu i digueu el que vulgueu a lo poquet que jo pues, vos he pogut contar i que espero que vos haja estat interessant. Bé, passem al torn de preguntes. Algú vol començar o té alguna cosa que dir? Alguna pregunteta? Entra la venda de la foto.
Ya he sido un comprador también para sí. ¿De qué fecha es el grabado? ¿De qué fecha? El grabado del siglo XVIII. Bé, jo sí que tinc, sí, he pres algunes notes i vaig a... M'agradaria puntualitzar una qüestió que has comentat, sobretot el tema de la població musulmana. Sí que és veritat que tradicionalment s'havia pensat que els musulmans desapareixen majoritàriament d'ací a finals del segle XIII en el context dels assentaments de l'Arraq, etc. Però la documentació escrita sí que ens ha demostrat que efectivament desapareixen del que seria el centre neuràlgic, que és Castalla, on n'hi hauria poquíssims, però es concentren tant a Onil, ni una població molt elevada de musulmans, es concentren a Sarganella i es concentren també a Cabanyes, és a dir, la població musulmana és d'ací i van concentrar-se en les terres de conreu, que això està molt relacionat amb el que has comentat tu, que passa a Alacant, que necessiten mà d'obra que pugui treballar. I fins i tot en el segle XV, en documentació que està en els protocols notarials de Xixona, Sarganella es queda despoblada de musulmans i Baltasar Lladró el que fa és anar a Xixona a buscar bons treballadors que li puguen treballar les terres. És a dir, és una cosa també que ara estem treballant en aquest àmbit, que pareixia que haguessin desaparegut, però... A banda de Tibi, que també està... A banda de Tibi, efectivament. Tibi és l'altre nucli on continuaria també la... Quizá la diferència estaria en que la corona allí baix sí que va fer privilegis per a protegir i intentar que la població musulmana es quedara. Així va dir que no es va privilegiar, no es va enfranquir, va dir que se n'anaren, però, com has corregit tu ara, sembla que es van quedar. Evidentment, eren els que havien treballat la terra durant molt de temps i eren els que més sabrien de terra i de relatiu. I una segona cosa, i ara si voleu ja vos donaré pas a vostè, has apuntat una cosa superinteressant, que és el tema de la compra d'aulla. És a dir, el tema de la compra d'aulla, que sí que tens, en una de les diapositives, que sí que se li fa a l'últim Vilanova, a Pedro, a Pere Massa, Carros d'Arbòria i Vilanova, etc. I jo us plantejo, és una cosa molt curiosa que hi fas una compra d'aulla i que també autoritza la construcció del pantà, perquè a finals del segle XVI Castalla li guanya un pleit, en 1583 li guanya un pleit, és a dir, des del moment que fa l'enfeudació el municipi està en contra i no para de lluitar contra el Vilanova. De fet, quan hi ha una possessió, una presa de possessió d'un Vilanova, diuen sí, es jurem pleitesia, però sempre lluitarem per tornar contra el rei. És un pleit que dura pràcticament 400 anys. Està el municipi pleitejant. Guanya i el Vilanova el que fa és acudir al rei i a les Corts de Montsó per a que revoquen aquesta sentència de l'Audiència de València. I pot ser que aquesta venda d'aulla estigui relacionada com una mena de castig al municipi per aquesta rebel·lia, perquè els d'Onil sí que són molt calmats en aquest aspecte, és a dir, som molts seguidors del senyor, però el municipi de Castalla no para en aquest moment la vida de lluitar, no? I de fet el propi senyor es castiga. Com es castiga? No enderrocant els llocs que el rei li mana que enderroque, o l'avantpassat d'este Vilanova construint el palau, no així, que és on pertocaria, sinó construir-lo en el municipi d'enfront. Però si Castalla en algun moment torna a mans del rei, tindre un lloc on poder-se atinxerar. Penso que és una qüestió molt interessant la venda de l'aulla com a... o des d'eus l'aulla com un castig. Jo no tinc massa clar que aquesta compra d'aigua fora aixina. A mi la meva impressió, això és una impressió, és que citen a aquest senyor com a venut l'aigua, però realment el que a mi em sembla que volen dir ahir és que la va vendre el senyor de Castalla. Posen aquest nom perquè és el que en aquest moment el que escriu això té a mà, però jo no li trobo... O sigui, desconeixer això que tu has dit d'aquest pleit, però en el context que jo conec d'aquest moment, de quan li ven ell autoritza a fer el pantà i demés, no sé, jo crec que en aquest moment ja l'aulla ja era dels alacantins. És a dir, i sa compra, si es va fer,
va ser molt anterior. Ara, que en aquest moment i en aquest context que tu has explicat i que jo desconeixia, potser van comprar algunes fonts? Pues pot ser, perquè clar, el riu és... però n'hi ha més fonts que desaguen el riu. Podria ser, perquè és un moment, el que tu has dit, que pot interessar ahí i com a càstig pot ser. Però jo no ho sé. Per tant, el que vos dic, hi ha que escarabar, hi ha que investigar. Que és una hipòtesi. Sí, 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 clar, pot ser, pot ser. Alguna pregunta? Veritablement, no ve. És que esteu els dos al mateix temps. Parlo. No, bueno, que parlo és senyor que està alçat. Està alçat. O sigui, la qualitat del mandat, la presa, és des de l'Alacantins o va passar al moment que volien passar? No, la presa és de la comunitat de regants, Sindicato de Ríos o Huerta d'Alicante. No és del Ministeri. Com van dir que si no hi ha documentos no l'utilitzarien ni l'arreglarien. I és el problema que hi ha, però el pantà avui per avui pertany a aquesta comunitat de regants que s'anomena Sindicato de Ríos de la Huerta d'Alicante. Entonces diu que podrien estar a l'utilització de l'aigua però que la propietat seria de Sarau. Entonces no va passar de Sarau. Entonces està la de porqueria. I està... contaminant. No, si podem dir que veritablement els conflictes per l'aigua entre l'interior i la costa és que no han acabat, perquè avui dia ja no és l'aigua del riu, però són les aigües subterrànies. És a dir, hi ha el conflicte de les aigües que s'emporten al litoral. O sigui, que en realitat estem igual que estàvem fa 200 anys, amb la diferència que avui dia hi ha menys aigua. Perquè està clar, tant pels gravats que... em crida l'atenció d'aquest gravat que predominen els tonos verds. Si us fixeu, el castell, encara que no hi ha molta vegetació de tipus arbòreo, però predominen els pastissals, cosa que avui dia no és així. No és així. El riu du aigua, avui dia ja no hi ha conflictes al voltant del riu perquè el riu ja no porta aigua. O sigui, que encara que portara poca, Alacant estava interessada per l'aigua que portava el riu. A partir de cert moment, no sé si seria ni a partir de quin any, Alacant deixa de tindre interès, ja també perquè ve l'aigua del Tajo Segura, del trasbàs i tot això, però vull dir que ja no hi ha interès llevar si de cas per les aigües subterrànies. Bé, té unes aigües de pura. Sí. O sigui que la història es repetix. Sí, sí, sí. El que no hem de repetir és aquelles coses que no s'han fet bé i, bueno, si algo de lo que ha passat antes pot servir per a arreglar aquestes controvèrsies o harmonitzar la utilització de l'aigua entre uns i altres, pues bueno, si pot servir, pues que servisca, no? És de veres que això és un debat, jo l'última volta que vam vindre aquí, la charla del riu, recorde que es va plantejar, i el tema de la depuradora i totes aquestes coses. Sí, són coses que continuen vives avui en dia. Estem parlant d'un període històric, efectivament. No sé si hi havia alguna altra pregunta per aquí. Sí, yo quería preguntar una cosa. Cuando estábamos hablando antes de la baronía de Castalla, cuando se habla de que la gente de Castalla lucha por el agua, en realidad, los dueños de los terrenos, de esas huertas, del molino, ¿es la gente de Castalla o es el barón o el dueño o el de todo el término? Si tenemos hoy en día una propiedad, ¿es nuestra o del Estado? Es nuestra. Pero ¿a quién tributamos? ¿A quién pagamos impuestos? Al Estado. Bueno, en ese momento hay como un aprovechamiento que tienen determinado. A ver, habría tierras que eran del señor y el señor podía cederlas mediante enfiteusis o mediante cualquier otro contrato y demás. Y luego habría tierras que eran de dominio privativo de personas, pero que lógicamente tenían que tributar, que pagar impuestos al señor de Castalla. El dominio inmediato de esas tierras era del propietario, pero había una jurisdicción, en este caso señorial, ¿vale? Y el señor de alguna manera estaba obligado, de la misma manera que los vasallos le tenían que rendir pleitesía, él estaba obligado a velar
por los intereses de la población que tenía, que al fin y al cabo también eran los suyos. O sea, había esa dualidad. Las tierras podían ser privativas, pero bueno, el señor siempre tenía esa jurisdicción. O sea, que sí que había gente que era dueña de sus tierras y de sus cosas, que cultivaba y que cosas. Sí, sí, lo que pasa es que los pleitos, los mantenía o los interponía el señor. Ahora, ¿cuántos propietarios habría? Propietarios, que no fueran enfiteutas, tal, ¿cuántos habría? Como hasta hace 20 años o 30. Pocos. Los mismos. Pocos. La sensación que daba es que la gente lucha por el agua, tal, por sus tierras, por sus cosechas y por sus cosas, pero en realidad estaban también defendiendo las tierras del barón o del señor. Yo creo que no. La gente lo que, en mi opinión, en mi opinión, yo creo que la gente lo que defendía era su sustento. La gente vivía de esas huertas, el ganado, y necesitaba el agua para vivir, para cultivar, para trabajar el esparto o para lo que fuera. Independientemente de que el señor sacara de ahí unos réditos o tuvieran que pagarle y demás, yo creo que ahí claramente lo que hay es un instinto de supervivencia. Necesito el agua para vivir, para comer, para trabajar las tierras y demás. Que podría haber alguno que lo hiciera porque era muy, muy vasallo, lo hiciera para tal, podría ser. Sí. Me gustaría destacar que el agua como recurso al llarg de tots estos segles ha tingut una significació perdent-se en la mesura que han passat a explotar els recursos subterranis. Però en canvi s'ha afegit un valor al riu que és el que ara tenim molt present, el valor ecològic, el valor ambiental. De manera que imatges com la de la castrella del riu amb les riberes absolutament assolades, doncs és una imatge impresentable com a objectiu en aquest moment. No? Demà tenim una excursió al riu, la qual va posar de manifest els valors ecològics i, fonamentalment, la vegetació de ribera que té el riu verd en aquest moment, al llarg tots els llars de ribera, reestructurar, restaurar, per tornar a haver, però no tornar a haver a imatges com la que hem vist en la diapositiva. No tornar a aquesta situació. Però pensem que és un moment en el que el valor mitjambiental o ecològic en aquest moment, en aquest moment, ni es pensava en això. Primava més la rentabilitat, no? I, evidentment, afortunadament, avui en dia estan presents aquests valors. Això també hem avançat, no? És que aquesta imatge no és del riu tal qual, això és la sèquia de desaigua de la Manjada. Sí, sí. Això és una sèquia artificial. Clar, però això era el que apareix en els documents que hem estat veient en els plays com l'assar que d'alguna manera conduís l'aigua cap al barranc que posa aquí de Cabanes o de Castalla. Per això jo, quan he nomenat les infraestructures, he dit que una de les primeres que apareix en 1391 és aquesta sèquia, aquest assar, que és efectivament això que veiem aquí. Que probablement, si no haver estat això, potser haver tingut una altra apariència, haver sigut un riuet i no haver estat així. Però com que estava vinculat a aquest aprofitament i al regadiu, evidentment els mantenien així. Però en els anys, en els anys 60-70, el riu de la depurada que avall no tenia ese... No tenia... Bueno, el cap del pot ser que sí, eh? Esa pinta. Està ple de vegetació, era un bosc de ribera, l'únic. Saps? De la depuradora que avall, que eren nosaltres anàvem, tot era un bosc de ribera, ple de parrers, de joncs, de joncs, de xocs, està tot ple. Pensem que en aquest moment, si la foto és cap al 1920, clar, encara no han arribat. L'Horta d'Alacant, durant molts segles, ha tingut com a únic recurs hídric el riu Montnegre i l'aigua de la pluja, però sabeu que després duen l'aigua de Villena i després ve la de Riegos de Levante, les elevacions des de la part de la
la desembocadura del riu Segura i finalment el trasbasse Tajo Segura. Clar, conforme diguem, aquests caudals d'aigua han anat, estan a disposició dels regants de l'Horta d'Alacant, suposa que aquesta preocupació que teníem per tindre tot això disminuiria. També pensem, estem allà en el segle XX, és a dir, jo no crec que per molts drets històrics que tingueren ja seria més difícil vindre a un terme municipal de Castalla o d'Onil i tindre una quadrilla d'homes, hauria de demanar permisos, ja no seria tan, oiga, mire, que jo tinc aquí la meva sentència de 1550, encara que ja vos ha dit que dels estatuts no va desaparèixer mai, però suposa que ja seria, conforme va avançant el temps, no seria tan fàcil vindre ahir, no, no, és que tenim un dret i venim a pelar el marge, perquè potser podria eixir algú que diguera com, que vas a desfer aquesta vegetació, com, que vas a ficar-te dins de la meva propietat. Entonces, entre que van arribar cap dels foràmios allí a l'Horta de la Camp, d'aigües d'altres procedències, i que cada volta seria més difícil vindre a un territori que no era el teu, suposa que tot això faria el que esteu dient, que tindria una apariència totalment diferent. És que, a més, ahir hi ha un interès de la gent que cultiva en la Marjal, perquè això és la sèquia de desaigüe de la Marjal, i si no està cuidada, encara en aquesta època se li inundava la gent d'escamp. Sí, jo no sé si hi ha una foto. Perquè segurament seria la mateixa gent del poble que la Marjal. Això és de la mateixa època. Lògicament, el traç blau l'he afegit jo. Aquesta és l'apariència que tenia el territori al voltant del riu en 1915-1920, que és quan més o menys diu que es va fer aquesta foto. Aquesta foto és del riu, del castell que va allà. Sí, la punta de la penya. La punta de la penya, sí. Ací darrere n'hi havia un home. Sí. Ací darrere n'hi havia un home que no hauria anat, un jomí, que abans de començar la xerrada hem comentat que quan ell era menut, la gent d'Onil repartia la faena per netejar les sèquies, perquè si no et passava temporades molt grans que estava a la marge de tota l'aigua, perquè les sèquies estaven obstruïdes i havien quedat per morts o com si fos un treball social a netejar-les per desaiguar i poder cultivar la sèquia. Això és netejar les sèquies fins fa ben poc. Això segurament seria la mateixa gent. Se sap on queda l'horta que queda cultivant a la Can? Tenim que preguntar-li al sindicat. Mireu, jo quan estava fent la tesi em vaig fer aquesta pregunta, no? Perquè vaig dir, bueno, dels 22 braçals històrics de l'horta de la Can, molts en queden avui en dia, no? I bé, jo vaig adreçar a la comunitat de regants, al sindicat, i els vaig preguntar per correu electrònic i en persona. I les dues voltes em van dir que no, no, que els 22 braçals continuaven regant. M'estranya, però jo no soc regant i per tant la meva paraula ahir no té ningú valor. Pot ser la meva impressió d'una persona que viu en Sant Joan i recorre l'horta avui en dia i dius, home, però això era tal braçal o això era tal altre braçal i avui en dia sí hi ha un carrer. Bueno, hi ha tramos que van subterranis i demés. Però el que és la superfície cultivada, això seria un dato que hauria de preguntar-li a la comunitat de regants. Ells sí que sabran l'aigua que distribuïssen, molts comuneros tenen un dia i demés, però evidentment s'ha reduït moltíssim, és a dir, qualsevol persona que vagi per allí ho pot veure. I és més, pot dir, avui dia que tenim tant de recurs a l'abast d'ací en internet, si mireu la fotografia aèrea de l'Institut Cartogràfic Valencià, doncs podeu veure com aquesta taca que diem verda de la cartografia del segle XVI, primer és una taca gris en les fotos en blanc i negre, després en les de color ja es veu verda també i veu com s'ha anat reduint i què ha passat en el marjal, que tenim un polígon, no? Doncs allà baix ja sabeu el que tenim, bungalows, edificis, camps de golf... I tomàquets, sí. Bueno, i ara han arribat nous cultius. Segur que han vingut nous societats agràries, que si siu de Mutxamel, passeu el pont de... el que antes era el pont de Cinc Ullals i anem cap a Sixona, el que era la zona del Contrast, on està avui dia la venda Estrambotti, ahir han aparegut uns camps que estan ara treballats, bròcoli, carxofes i demés,
I sembla que això va, va a més. Deixes altres i xer de... No. O del pantat? No, no, no. Torni xer de xerrar. Haurà que preguntar-ho a ells. A veure, deixi... És que a mi m'estranya que ho digui així. Són gent que ve d'allà del camp de... Sí, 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 sí. Però jo això ho desconec. Ahir la meva... És merament l'observació que puc fer de passar per aquí. L'aigua de Pura de Castella va a Xixona. No, no, la de Pura va a Pols. Llavors, la que va a Xixona és la de les Pastores. La de les Pastores. Ah, una... Bueno, no res. Vaig a fer-hi una última pregunta, per anar-me'n tranquil, o per fer-me una cerveseta amb els amics de Sant Joan que hi ha aquí, tranquil. Us ha agradat la xarra? Us ha semblat interessant? Entonces ja puc dormir, tranquil. Moltes gràcies.